Hola Marta Arroyo, què tal, com estàs? Hola, Sergi Mas. Bona tarda. Per què molta gent em diu Sergi Mas com si fos un nom i no nom i cognom? M'agrada, eh? Hola Sergi Mas. Tinc amigues, Bueno. sí, hola Sergi Mas. Bueno, d'entrada, gràcies Marta. Estem molt bé. Tu com estàs allà a Barcelona? Et veig molt tranquil·la, molt feliç, molta llum. Sí, estic molt bé i m'agradaria posar-me a la funda nòrdica aquesta nit, com tu. Crec Aquí fot una que calor, si em permets l'expressió, encara sí. fa calor, eh? Sí. Bueno, aquí fins fa 4 dies, què dic 4? Avui és dijous, diumenge passat feia calor. Va venir a veure amb la meva filla mitjana, la Claudieta, i va dir, papa, fa calor. Sí. Però ja vaig veure l'iPhone i vaig dir, ui, ui, ui. I Va canviar. la desescalada, la previsió per demà divendres i demà passat dissabte són... Tiri, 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 Eh? Quina zero. sort. Sí. Zero, ni fred ni calor, no? Ni Sí, fred ni calor. això que es diu sempre, però sí, és zero, 0 graus. Estava mirant el telèfon ara i el tinc en mode avió perquè, en principi, no m'agrada que em molesti mentre faig el programa. Marta, què ens has d'explicar? Moltes coses del món de la publicitat, del merchandatge, d'això que tenim molts, perquè som uns grans consumidors, en general, de mitjans digitals, ara, que la cosa sembla que va a l'alça. De què ens vols parlar? Doncs de la vida, no? Podem parlar de la vida en general i de Molt bé. que la És vida és una marca. el títol del programa. La Ah, vida és una marca no. i una La vida és tómbola. Una marca i una tómbola. i una tòmbola. Sí, sí, Mira, sí. em va fer molta gràcia, si vols entrem ja en matèria. Em dius, per què Claro. m'has dit Sergi Mas? Sí. Perquè Sergis n'hi ha molts, però Sergi Mas només n'hi ha un. Tu Jo no. saps? Bueno, Sí. potser Bueno, n'hi ha més d'un, eh? no, Ara m'ho no, fem no, de no. vera, Ja et eh? dic ara que hi ha un artista a Andorra, una persona gran i adorable, que és reconegut a tot el país i que és molt coneguda, especialment a Andorra, per la seva obra intensa, immensa, que es diu Sergi Mas. De fet, pateixo, entre cometes, sempre des del món de la broma, molts comentaris de, ah, ets el Sergi Mas, però no, qui és dels dos? Té una sala a Sant Julià de Lòria, una sala cultural, i avui que he fet una entrevista per Ràdio Valira, sempre amb la brometa, no? A la sala Sergi Mas ja m'agradaria tenir-la, i de fet hi ha un repte de que el servidor vagi a Sant Julià de Lòria, que és la parròquia. És a dir, Sí. estem en camp ara mateix, Escaldes-Engordany, Andorra la Vella i Sant Julià, que és la primera parròquia venint d'Espanya. La En primera, no? fer-me un selfie o una selfie, un selfie mas, ja posats, un selfie mas per davant del cartell aquest de la carretera Sant Julià de Lòria o, en aquest cas, Sala Sergi Mas. I em faré el Molt xulo bé, dient, no sóc jo, no doncs. sóc jo. La vida és una tómbola, és un regal i és un reclam. Per quin afluent vols que comencem a Bueno, conversar? podem conversar per la Valira, no? Parlant d'afluents i rius. No, va, bromes a part. La vida és una marca perquè estem envoltats de marques. Sí. Tu has començat abans parlant d'això, no? De que moltes marques, molt merchandatge, publicitat, però des de que ens llevem fins que ens anem a dormir, Sí. si ens ho parem a pensar, hi havia un article del National Geographic de fa, no sé, igual fa 10 anys, ara no sé dir l'any, de bastant abans de la pandèmia, quan encara no érem ni la meitat de la meitat de la meitat de digitals que som ara, que Sí. estàvem immersos a més de 1.000 marques al dia, 1.000 impactes al dia. Què dius? Mil. És una passada, sí, perquè és que tu ara ens estem aquí quiets i mira, jo ara si miro al meu voltant veig Sergi Mas, que és una marca, Sí. La Vida, veig Canal Pirineus, veig la marca del meu ordinador, si miro l'hora veig la marca del meu rellotge, veig aquí que tinc una crema hidratant, veig l'ampolla d'aigua, la marca de les meves ulleres, la colònia que porto, el sabó amb el que m'he dutxat aquest dematí, el desodorant, i no segueixo perquè estem immersos dintre de les marques i de la publicitat, amb la qual la vida és una marca, o sigui, no funcionaríem si no hi haguéssim marques. Jo sense... Altra cosa és com Sí. abordem Bueno, clar. la història de les marques i com ens comuniquem, perquè feta la llei, feta la trampa. I les marques també, i em palmo amb un altre tema, a mi m'agrada parlar de marques i de publicitat, sobretot real, no de publicitat enganyosa. Això és un altre tema, són figues d'un altre paner, perquè una cosa són les marques i l'altra cosa és com es comuniquen. Però altra cosa és el mal que ens pot arribar a fer la publicitat i la comunicació mal entesa, que moltes vegades, Bueno, i clar. mira, com a publicista em queixo d'això, no? I no sé per què t'ho he explicat ara, No, perquè no, m'he no, perquè començat hem començat a parlar de marques. De fet, el Risto Mejide, doncs, es va fer conegut, evidentment, per ser jurat d'Operación Triunfo, però sempre parlava de producte. I al final, quan parles de producte, la mosca de la tele, quan parles de producte, ja parles de marques. Jo, sense voler, t'he parlat abans, mentre estava enviant antena fa 3 minuts, de que miro l'iPhone,
puc dir telèfon o smartphone, m'agrada més dir telèfon o mòbil. Sempre tinc, per seguretat, i és un absurd, un llapis Staedtler de punta gruixuda, perquè si no, no vale. I què em dona això? Seguretat i aplomo. És vostè idiota, senyor Sergi Mas? Sí, però si el tinc, si el tinc i el tinc amb la mà esquerra, el programa va sol. És coco, és coco, eh? Però ha de ser aquest i d'aquesta marca, i no conec personalment el senyor Staedtler. Això ja és un fetitge, eh? Això ja és una altra cosa, i és la mania o el d'allò que un tingui, sí, sobre els objectes i per extensió les marques, no? Sí. Però tu parlaves molt bé, el Risto parlava de productes, és veritat, però és una, el Risto és un dels publicistes, a mi m'encanta, sí, tot i que té una personalitat totalment estrident. Bueno, com a publicista, per sí, mi és un crack, és un dels bons del segle XXI, i realment ell va fer una definició molt bona del que és una marca. Perquè si ara et pregunto tu, ara farem al revés. Si ara jo et pregunto tu què és per tu una marca, què em diries, Sergi? Una referència. Una marca és una referència que tenim a la nostra vida. Sigui una marca potent o sigui, jo què sé, compra-me taronges del, jo què sé, igual taronges de la botiga de queviures de la cantonada, igual li diem... Sí, sí, és igual. Sí, ja està, que no té un nom. Sí, sí, o li diem el Pipa, que és el senyor que acaba venent aquestes... Ves al Pipa i compra'm marques, i compra'm unes taronges. Tu ja saps, encara que les taronges tinguin una marca molt reduïda i acabi sent una enganxina a la pròpia taronja, no? Però són marques, i ja després trobem les marques premium que serviran o no serviran per a algú, però donen cert prestigi, reputació, i dius, sí, sí, és que porta unes Nike, és que, hòstia, és que mira quin vestit, Louis Vuitton, sí, encara que després la seva vida també sigui una merda, però dius, hòstia, mira com va. I després tot és façana. Què és possible? Què és possible? Perquè el postureig en el qual ens movem avui dia, especialment a les xarxes, això és un altre capítol, Però parlaves de mil marques que tenim constantment i parlaves de Risto. És clar, és que... Sí, clar. Seguia, perquè saps quina és la definició de Risto? Que és molt, tot el que has explicat és molt guai, però encara és molt més simple que tot això. Risto Mejide deia, una marca és allò que pensen de tu o del teu producte quan tu no estàs davant. A veure, una marca... Sí, és fàcil i és alhora complicat. Què pensen de tu o del teu producte? De tu, si ets una marca personal, sí, fora broma, Sergi Mas és una marca personal, sí. Marta Rull és una marca personal, sí. La meva filla de 15 anys que va a l'institut és la seva marca personal i no, tal com es vesteix, com jo que sé, com vol ser percebuda dintre del seu entorn, és una marca personal. Sí. Messi és una marca personal i Ferran Adrià és una altra marca personal. És igual el grau d'estatus o de reputació que tingui la marca, és igual. És una marca. Tots tenim la nostra marca personal. Tots quan anem, sortim al carrer al dematí, ens vestim, ens pentinem, ens maquillem, uns més, altres menys, ens posem colònia, cadascú té el seu estil. I això és el que a tu et fa crear la teva marca personal. Ara, Marta, si em permets, jo sóc molt fan, ja sé que té molts haters, però jo sóc molt fan i molt amic a la vegada de Pedro Ruiz, i que és una altra marca personal, i ell té una frase amb això que acabes... Pedrito, me feia riure molt el Pedrito Ruiz. El Pedrito, sí. Doncs té una frase que és... Va, just encaixa perfectament amb això que acabes de dir quan ens vestim i sortim al carrer, que és lligar una mica amb el postureig, que és... A ver si me recuerdo. A primera hora de las mañanas se abren las puertas de las casas de las ciudades y empiezan a vomitar actores. A primera hora de la mañana se abren las puertas de las casas de las ciudades y empiezan a vomitar actores o actrices. Y bueno, personajillos. Sí. Personatges, vull dir, és igual, actores, actrices, personatges, perquè cadascú és el seu personatge, o sigui, jo quan això, quan vaig a treballar, me'n vaig a una reunió, jo ara estic fent un personatge aquí davant teu, que no vol dir ni que sigui ni bon ni dolent, sí, és el meu personatge, no vol dir que estigui ni sobreactuant, és el meu personatge, jo sóc així, llavors, jo què vull, quan jo no estic davant, que quan jo pengi i tu li parles al realitzador o algú del teu estudi, que diguis, hosti, la Marta, quina tia més... extrovertida, més propera, més empàtica, més catxonda, i que a més sí, en sap molt de publicitat, però això és el de menys, perquè no, qui més qui menys, un publicista en sap de publicitat, però ens hem de crear la nostra identitat amb com empatitzem, un altre valor molt important de les marques, com connectem amb la nostra audiència, amb el nostre mercat i amb el nostre client potencial. I sempre ho dic, de publicistes n'hi ha un munt, perquè és que aixeques una pedra i hi ha publicistes a tot
porta. A més, ara avui en dia un publicista és un publicista, un dissenyador, un social media marketing, un community manager, un... està ple. Sí. Tothom que, no, que xapurrea quatre imatges se dice publicista. No, bueno. Publicista no. Però és igual, n'hi ha molts. Bueno, però com em venc, Sergi? Sí. Front als altres, doncs, haig de crear una personalitat que sigui, doncs, pròpia, meva, i a poder ser diferencial, i a poder ser única. O sigui, que quan algú pensi... Això és molt difícil. Això és molt difícil, clar que és difícil, s'ha d'intentar. Però una altra cosa és, quan tu tens productes, ara ja fora de la marca, perquè la marca personal normalment és més única, Marta Rubio hi ha una, té gust o no té gust, Sergi Marta, un, que caiga bé o te caiga fatal, vull dir, n'hi ha un. Però, per exemple, productes, mira, jo tinc aquí davant dos ampolles d'aigua, vale? He tapat les marques, vale? Dos ampolles d'aigua. Sí. Són iguals, no? Són iguals, és aigua. Més o menys, són marques diferents, no? Sí, però són iguals, no t'ensenyaré la marca, però és igual. L'aigua perquè serveix, per apagar la set, no? Per pal·liar la set. Sí. En principi l'aigua, entonces, ¿por qué compro Viladrau, aigua d'Andorra? Sí. O compro Bezoia o compro Lanjarón? Perquè m'ho expliquen d'una forma diferent. Perquè busquen alguna cosa, jo què sé, sí, Lanjarón, l'aigua de Sierra Nevada. Bueno, ja, i què? I Iberis, l'aigua dels Pirineus. Sí. M'entens? Sí. Llavors, sí, és aigua. Leche, és aigua. Llavors, amb productes indiferenciats, que solen ser els productes més de primera necessitat, aigua, taronges, o sigui, alimentació, jo què sé, roba casual, roba del dia a dia, amb productes que són com més indiferenciats, si no pots trobar aquella cosa que et fa com única, diferencial i sobretot únic o única, ho hauràs d'aconseguir amb la teva comunicació, amb com t'expliques, amb com vesteixes la teva marca, no? Amb quins valors, quins atributs i què fas, quin storytelling, una paraula també gran de moda. Molt de l'ofici, La va inventar l'estimat Steve Jobs, un altre referent a nivell de creativitat espectacular. Ell explicava les coses a través de l'storytelling, no? Quan va inventar que hi ha tants noms, com es diuen aquests? Els AirPods? Sí. Com aquest auricular, però en bueno. Sí. Bueno, però... No, la caixa de música. Ah, vale, sí, clar. No, los cascos. Com es deia allò? Com es deia, Xavi? Sí, AirPods, no? El AirPod, el primero, no? Sí. Ell no deia... És que us vaig a... O sigui, m'he inventat una màquina que pots posar cançons i et serveix per gravar i no sé què, no. I com ho va vendre? iPod. L'AirPod és això, iPod. Muy bien. Sí. Antes de l'iPod vino l'iPod. Sí. Com ho va vendre ell? Com ho va comunicar? Va ser espectacular. Va dir, en un cacharrito de así, perquè l'iPod era molt pequeñito. Sí. Tingues tota la música que tu doni la gana a la butxaca. A mí me da igual si el aparato es tiene megas, no tiene megas, si tiene gigas, no, ostras, que yo podría tener, porque anábamos en la época de los CDs, en aquella época. Que sí. Sí, que yo amb un aparatet així pugui tenir a la meva butxaca abast a tota la música que a mi em doni la gana, això va passar a l'Spotify després i tot el rotllo, però en aquell moment tu tenies el MP3, ho podies tenir tot amb una caixeta així. Sí, totalment. I ho va inventar amb clau, que també és una altra cosa molt important, amb clau de benefici. Home. No me digues que simpàtico que soy, sinó hazme reír. Aquesta és molt bona, també. Que bona. Sí. Vaig parlar recentment amb una persona, una persona que era responsable de botiga dels Amics de Condis, que són bona gent. De fet, hi ha un parell d'establiments aquí a Andorra, una en Camp, aquí a aquesta parròquia, i una altra a un gran supermercat que es diu Sant Eloi, que és una passada. Doncs em deia, cada setmana... lligant amb això de la marca, estic improvisant, cada setmana ens entren 30 noves, no marques, 30 nous productes, és a dir, igual... Referències, sí, exacte, Marta. Sí, exacte, referències. 30, però es venen, unes sí i altres no. I en funció, clar, l'únic impacte que pot tenir la gent a l'hora de comprar és l'embolcall. Com acabes venent el bacallà de Findus, m'ho invento, què poses... Què poses a la bossa? Sin sal, zero de sal. És a dir, quin ha de ser el reclam d'aquest tipus de marques? Clar, diu, cada setmana 30. Diu, però jo pensava que... Fixa que és el que t'he explicat. És a dir, batallà, taronges, iogurts, n'hi ha mil. Que sí. Referències, llavors. Ostres,
Per què t'has de comprar el Findus i no el de la Sirena, o el de Pesca Que Nova, o sí, el de... sí. O la marca blanca del supermercat Que aquest, sí. Sant Eloi, que potser també té bacallà, no? Sí, Marca sí, sí, blanca. sí. Que vas al Mercadona i si la meva filla em diu, papa, compra'm iogurt. No s'ha jodido. Iogurt. I veus Vale. allà una Te nevera mueres. plena de 300.000 iogurts. De coses I làctea. has de fer la foto, has de fer la foto. Ara què Quin? compro? Sí, perquè segur que Fes no l'encerques, un eh? dibuixet. Quin compro de iogurt? Fes-me un plano, perquè aquest és, també és un altre problema, conyes a part, jo també, jo tinc tres fills, Sí, home. abans això, jo a casa Benvinguda, meva, benvinguda al club. Sí, sí. benvinguda, que sí? Sí. Jo a casa meva, exacte, es compraven iogurts quan era petita i no, què hi ha per menjar? Iogurt i Claro, galetes, claro. iogurt Danone blanco con galletes Maria, i si Sí. tenies sort et queia una mica de xocolata, ja Sí. està, no? Ara és això, tu has dit, compres iogurts, coño, portes 200 lácteos distintos en la Sí. nevera Sí, sí, sí. i no és el iogurt segur que volen els teus fills, bueno, o els meus. Sí. I dius, a sobre no s'ha jodido, a sobre no l'he encertat. Vull dir que Bueno, aquestes coses el passen, poder ¿eh? de les marques és un arma de doble filo. Sí, és així. Sí, però hi ha marques que al final no saps ben bé per què, que segur que hi ha un recorregut i una intenció i una disposició i sobretot una intenció clara, però hi ha altres que dius, hosti, no saps per què, jo què sé, m'ho invento, bueno, no m'ho invento, l'Starbucks, que dius, bueno, el cafè no és Brasil, Colòmbia, és un cafè, ho dic amb aquesta cara, és un cafè. Si ens patrocinen el programa diré, quin cafè de l'Starbucks, ho dubto, però és un cafè. Què té la gràcia? Tu saps, Marta. El nom. Enigmi, Sergi, que la jo reputació. faig la tonteria perquè al ser de la broma, al ser del club de futbol broma, acostuma a dir quin nom. No, que ets de l'Espanyol. No, sí, No, no. també. No, no, també, Eres de però. les... També és broma, això, No, eh? no, però no, que és que clar, i aquí hi ha un Starbucks a Andorra i sempre dic Matilde o canvio el nom. I quan diuen Matilde, no me'n recordo el nom que he dit uns minuts abans a la persona encarregada, Matilde, hòsties, sóc jo. Però té allò de dir, ho han fet per mi. I és un got de plàstic, any 2023, que posa el teu nom i dius, hòstia, és exclusiu, no és exclusiu. Me siento importante. És que Sí, és així, les marques al final està ben vist això, eh? volen que tu et sentis important, únic, estimat, i més en un món, una altra vegada, que vivim, que al final som números tots, o sigui, no? Que tu te'n vas a una botiga, que et tractin pel teu nom, Sí. que te'l posin en un got i que a sobre inclús ja l'endemà se'n recordin del tipus de cafè Sí, que a sí. tu t'agrada, això et fa il·lusió. Que això és el que també té molt Andorra, bueno, segurament alguna banda sí, però jo, bueno, a Barcelona, i per exemple, he vist que Sarrià, que Ei. encara és una vila, Sarrià, és un poble, Que bé. i té tot el tema de comerç de proximitat, bueno, tu vius a Horta quan estàs a Barcelona, no? Sí, Que sí, sí. jo te sigo de cerca, i també és Sí, una sí. altra vila. Llavors, tu vas a comprar a la Pepita a les taronges, o te'n vas a prendre el cafè a la Juanita, o Sí. te'n vas al mercat i ja saben com t'agrada que et preparin les sardines, si t'agraden sense espina, per arrebossar, per no sé què. Aleshores, això també és un altre tipus de marca, no? És una Tot altra és forma de tot, fer clar. funcionar els teus productes. I la nostra forma de viure, perquè és al final acabes agafant rutines, que les rutines vulguis que no, però van bé. Al final, quan acabem les vacances al mes d'agost, dir, oh, que bé si està a casa, anar al Vull Bracafé. tornar a casa, home, Anar sweet home. com a casa, oh, que bé, sopars de Nadal i arribes a les 9 de la nit del dia de Sant Esteve, dius, oh, hi ha prou de festes, i encara falta la meitat de les festes, que bé si està a casa. Però les rutines, com aquesta del Nadal, ens agraden, el Bracafé a primera hora, jo què sé, el restaurant del menú del dia que ens agrada, anem a la Bacardina a fer Fixa-t'hi allò. partides. Fixa-t'hi demà quan et llevis i comença a mirar marques. Ja m'ho diràs, ja. Home, no cal que les contis totes No, perquè les contaré. perdràs. Però a la que portis 5 minuts comptant marques i ja en portaràs 100. Diràs, uau, doncs tenia raó la Marta, em porto 5 minuts del dia i en tinc 100. És que igual és més de 900, eh? Vull dir, és una animalada, de debò. Ho apuntaré. Avui ha estat aquest apunt, aquesta exhibició de saviesa i de dominar. Bueno, Ai, no, és gràcies. veritat, Marta, és veritat, és dominar, que ja fa dies que volíem connectar sobre el món de les marques i la seva influència al nostre dia a dia. Marta Arroyo, Barcelona, publicista, moltíssimes gràcies. Gràcies, Sergi. Una Gràcies, abraçada. adeu, gràcies.